Hola, molt bones. Em dic Bernat i sóc de Llívia. Estudio a l'institut i espera Borrell de Puigcerdà, on ara estic fent 4T. M'agrada molt fer esport i el que practico més és l'esquí. La meva intenció per a aquest blog és aconseguir fer-lo funcionar per si més endavant em fa falta, ja que està bé per tenir-lo i fer servir algun dia si el necessités.